Doncs us ho dèiem a l'inici que avui parlaríem d'un projecte molt bonic i és que parlarem de la dansa inclusiva, aquest taller que s'ha fet sobretot de la mà de Si jo puc, tu també. Avui el volem conèixer una mica més a fons. Per això tenim amb nosaltres el David Sanahuja, ell és president de l'associació Si jo puc, tu també, adreçada, això sí, a donar suport a les persones que pateixen epilèpsia. Benvingut, David. Moltes gràcies. I també tenim a la Teresa Ríos, que ella ha participat en aquest taller, Sí. Escoltem-me, com neix primer aquesta iniciativa de fer un taller de dansa inclusiva? Feia molt de temps, jo faig dansa a l'escola en dansa de la Maya Dorronsoro i feia molt de temps que havíem fet un taller, però estem parlant de 8 anys enrere, una cosa així. I jo anava al darrere, això s'ha de tornar a fer perquè és una experiència molt bonica d'ajuntar gent amb discapacitat i gent que no té discapacitat i poder jugar amb les cadires, poder estar amb altre tipus de gent i veure altres realitats. I llavors enceques, poses a l'agenda, avui, ja, tirem endavant, fem-ho, no? Fem-ho. I va néixer a l'agost. A l'agost ho vam començar a pensar, ho vaig presentar al Departament de Discapacitat de l'Ajuntament i al Patronat Municipal d'Esports perquè ens deixessin l'espai i tot això, i ho van agafar, ho van acollir superràpid. Llavors, la intenció és que mai més hagin de dir dansa inclusiva, que hem de dir taller, i ja està, i que tothom s'hi pugui apuntar. La gent que tenim discapacitat i la gent que no té cap discapacitat. I llavors, poder treballar, i va ser no és dansa clàssica, no és dansa contemporània, és dansa creativa, sentir emocions i treballar una miqueta el moviment que tots tenim dins, perquè tots tenim un moviment. Llavors, a partir d'aquell moviment, anar-lo treballant. Teresa, qui et va liar a apuntar-te al taller? Digue-ho. Sí, Ara no la miro. Me lió, pues, aquí presente, David. ¿Y cómo va anar l'experiència? La experiencia fue muy buena, porque, bueno, yo ya tenía relación, hace 8 años hice un curso con Amaya de expresión corporal y danza inclusiva. Y bueno, la experiencia fue enriquecedora porque, claro, la gente te ve en silla y no sé, dicen cómo vas a bailar, pero no es bailar, es sentir, expresar lo que tú llevas adentro y poderlo transmitir. I al final és això. Creieu que en falten més d'activitats d'aquest tipus, no? Que al final, doncs, precisament tinguin aquesta voluntat de no posar límits ni barreres. La música, no? El moviment del cos, el sentir, en realitat ho pot fer tothom, no? Potser falten més activitats que puguin tenir, doncs, o treure segurament les barreres mentals, precisament. Jo penso que és això últim que has dit. Ens hem de treure aquestes barreres. Per això he dit abans que el bo seria poder anunciar taller de dansa, o taller de música, o el que sigui, o cursa, o caminada, i que aquí hi fos benvingut tothom. Tothom. Que a Tarragona es fan moltes coses, que ara no vull que ningú se'm tiri al coll, perquè els de Per què no Àlex fa un munt de temps que van a fer curses amb cadires. Nosaltres mateix, dintre de l'associació, també fem curses amb cadires, vull dir que això són les que organitza el Patronat i tot això. Però vull dir que treure's aquestes barreres, és que ell no podrà, o és que ell això no ho pot fer. Per què no ho pot fer? Sí que ho pot fer. Potser no entra a nivell que tu, però nosaltres anem a escalar l'Everest. Vull dir, jo no hi aniria ni, vamos. Tinguis o no tinguis discapacitat, no? Vull dir, per què això no es pot fer? Anem a buscar un encaix entre... I on no arribo jo, arribes tu, i jo et puc fer girar amb tu, per exemple, amb el tema de la dansa, amb la cadira, ella pot manipular i podem fer un passe a 2. Per què no el podem fer? Vull dir, és trencar aquestes barreres, trencar aquestes manies i dir, tirem un pas endavant, fem aquest pas endavant. Vull dir, no ens quedem amb el que sempre s'ha fet. Aquesta frase és que ho hem fet sempre així.
mi no m'agrada gens. Què? Per què aquesta frase? No, canviem, tirem endavant, pensem en noves estructures, noves coses que puguem fer, nous espais per poder treballar. Tu deies que ell t'havia liat una miqueta, però entenc que també deu ser gratificant, no?, poder participar d'activitats que potser en un altre moment no t'haguessis plantejat i que després, pues, a lo millor has descobert una passió que no sabies que tenies, no? Claro, es que son experiencias muy positivas y necesarias. Por lo que él ha dicho, para romper barreras, para decir, ¿qué pasa? Aquí estamos, a la sociedad, porque a veces parece que nos tengan en un segundo plano, y eso, y fuera etiquetas, y fuera, pues eso, tenemos los mismos derechos y las mismas oportunidades. Tener una discapacidad no implica no poder hacer cosas. Hi ha una mica de por a vegades, no?, a parlar-ho, a la voluntat, no?, aquesta de voler fer coses i sí, si no arribo amb això, si no arribo... Al final, la millor manera és començar a fer coses, no?, una mica? És fer-ho. I tu també no posar-te barreres com a discapacitat. Hi ha discapacitats més visibles, hi ha de més invisibles, que això també és un altre tema que estem debatent i estem posant al Consell Municipal de la Discapacitat, que, clar, la cara no hi tens res, o no et falta cap membre, o el que sigui, no? Però és no posar-te barreres, és dir, vaig intentar i fer el nostre 100%, que cadascú té el seu. Jo dintre de l'associació també hi ha molts tipus d'epilèpsia, hi ha molts tipus de graus i de gent com li afecta o no li afecta. Dic, vale, no vol dir que tots heu de fer mitges maratons, no vol dir que tots hàgim... Però si sortir a caminar, si fer caminades, si fer el que sigui i fer el teu 100%. Hem d'aconseguir que cada un ens realitzi tot el que fem i arribar a un estàndard, a una mida, no? Dius, aquí és on vull estar. Doncs perfecte, si això és el que tu vols, tira endavant, cap problema. Anem a parlar una mica d'aquesta tasca que fa l'associació, no? Si jo puc, tu també. Com va sorgir la idea de crear l'associació i a poc quines, diguéssim, accions heu anat fent, que em sembla que la Teresa també n'ha participat a algunes. Explica'ns una mica, David. Doncs potser com a nom de l'associació és molt llarg, però és una frase que ens identifica molt per una senzilla raó. Vam començar un grup d'amics i entre ells estava jo amb l'epilèpsia a preparar-nos una mitja marató. I llavors quan la gent me deia, ole, que bé, dic, si jo puc, tu també. I anava animant a la gent, si jo la puc fer, tu també la pots fer. El que hem dit abans, que potser no una mitja, però sí un 10K o un 5K. I llavors va ser tant de vegades de dir-ho, si jo puc, tu també, si jo puc, tu també, que es va quedar el nom així de l'associació. I va néixer per naturalitzar i visibilitzar l'epilèpsia. Vull dir, és per dir, sí, tinc epilèpsia, no passa res, i com actuar, doncs fem aquí, abans t'he ensenyat... Jo tinc un protocol d'actuació. Clar, el protocol d'actuació, que hi ha molts falsos mites de posar-nos coses a la boca, estirar-nos la llengua, tot això no s'ha de fer, sisplau, no? És molt fàcil, és deixar-nos en un espai ampli, que no ens fem mal i ja està. Llavors va néixer per això, per visibilitzar i naturalitzar. El que també m'agrada és que si volem un món inclusiu, les associacions ens hem d'associar entre nosaltres, o, per exemple, la nostra associació accepta a gent que tingui epilèpsia i no en tingui, que ens vulgui recolzar, perquè si no estava tancant una altra vegada, jo vull obrir. I després m'agrada fer coses amb altres associacions. Segurament el títol és una part per incloure, si jo puc, tu també, no? Al final jo crec que representa moltes capacitats de la vida. Quines activitats són, per exemple, les que heu portat a terme i heu inclòs gent que no té epilèpsia? Nosaltres cada setmana fem una caminada, llavors un cop al mes la fem adaptada, i perquè puguin vindre gent en cadira... Que no ha de ser tasca fàcil, no? No, perquè... Perquè, ojo les barreres que hi ha, no? Moltes. Jo vaig en cotxet molts cops i també me'n dono compte de la quantitat d'obstacles que hi ha realment.
no te'n dones compte dels obstacles fins que no portes un cotxet perquè dus una criatura o vas amb gent amb cadira. Perquè el que tu et penses que no hi ha cap bony, ells fan clonc, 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 clonc. O on te penses que la baixadeta està bé o és molt pronunciada o té baix que se'ls clava la roda i no poden seguir perquè hi ha un bony, etc. Però bueno, fem sortides mensuals, culturals. I després m'agrada juntar altra gent. Què vam fer? Onades inclusives. Vam fer una activitat de pàdel surf. Volíem ser unes 20 persones, vam ser 64. Uau! Però això és molt bon senyal que falten, no?, aquests tipus d'activitats. I ella va participar. Pàdel surf, Teresa? I què? Pàdel surf. Una pasada porque no solo por la experiencia que te llevas, sino por ver tanta gente unida, tantos voluntarios, tanta solidaridad allí. Y es la experiencia, no sé, te vas de allí como con una fuerza y una sensación muy buena. Suposo que també a vegades és atrevir-se, no? Perquè entenc que a vegades el que deu passar és que et deus posar les teves barreres. No, això no ho podré fer mai, no? A vegades potser hi ha d'haver un David que t'insisteixi a provar-ho, no? Tant amb la dansa com amb el pàdel surf. Aquesta tasca també és important, no? Sí. La mosca aquesta que et diu, vinga, no, Teresa? I ho vam fer amb gent especialitzada, si això no ho vam fer nosaltres, va vindre Superando de Barcelona, que és una entitat que fa esports inclusius d'aigua. Llavors, però els vaig dir, per què hem d'anar a Barcelona? Podeu venir vosaltres? I van dir, sí, perfecte, organitzem-ho, pam. I la paraula inclusiu m'agrada definir què és inclusiu, perquè a vegades confonem l'inclusiu amb l'adaptat. Esport adaptat és gent amb discapacitat, esport inclusiu és gent amb discapacitat i sense. I això és el que penso que hem d'arribar a tots. Llavors, amb el pàdel surf tenien taules adaptades amb una cadira. Llavors tenien 2 voluntaris de Superando que els ajudaven tant a pujar. Després aquí a Tarragona tenim la sort de tenir les cadires amfíbies que et poden entrar fins l'aigua. Vull dir que hi va haver una infraestructura. Moltes gràcies, Patronat Municipal d'Esports, per ajudar a tirar endavant aquestes activitats i Departament de Discapacitat, perquè això, clar, per molt que tu tinguis idees, si no tens el recolzament al darrere, doncs no serveix de gaire cosa, no? Nois, escolteu, moltes gràcies per apropar-nos, doncs, sobretot al tema de la dansa inclusiva, però totes les activitats que es fan al voltant i aquesta voluntat de que hi hagin, doncs, encara més activitats inclusives per tothom, hi hagi o no hi hagi discapacitat. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Doncs nosaltres avui arribem al final del programa amb aquest bon gust de boca de veure com hi ha activitats que realment poden incloure absolutament a tothom. Avui ens passarem per l'exposició que s'exposa a l'Institut d'Estudis Vallencs. És una exposició dedicada a la beca de fotografia de Pere Català. Amb aquestes imatges nosaltres ens acomiadem. Fins la setmana vinent. Adéu.